Ai, aquesta vegada no sé què fer per a l'experiment. Ja, és més fàcil si és de ciències. O de naturals, no hi ha que pensar tant. Veniu a jugar? Val! Andrea, ja has pensat el treball per al dilluns? No, solo tinc que vaig a ficar aigua en xubec de Freddie Mercury. Que bé. Tu creus que som llibres? Per a què? Perquè a mi no me volen comprar la Play, ni a mi tampoc. Paula, què et faries començar avui amb el teu experiment? Segur que has fet alguna interessant. Val. Necessite a 2 voluntaris i a ti. Per així a Hugo i Gabriel. Has de fer-vos una pregunta molt difícil. Podeu triar a qualsevol dels 3 per a que vos ajudi a contestar. Jo crec que al mestre. Sí, al mestre. Al mestre, claro. La mateixa pregunta és per a vosaltres, però abans de començar teniu que saber que li he donat un paperet amb la pregunta i la resposta a Hugo. ¿Qué? ¿Cómo? ¡Val! ¡Hugo! Sí! Ara us toca a vosaltres. I el que li he dit al grup 2 era mentira. El paper se li he donat a Karina. Aquest experiment es diu sense veritat no hi ha llibertat. Demostra que si no tenim tota la informació no podem triar lliurement.
I Però al final quina pregunta era? no ho sé, Ni idea.